L'home era alt i tan prim que semblava sempre de perfil. La seva pell era obscura, els seus ossos prominents i els seus ulls cremaven amb foc perpetu. Calçava sandàlies de pastor i la túnica morada que li queia sobre el cos recordava l'hàbit d'aquells missioners que de tant en tant visitaven els pobles del Sertón, batejant gentades de nens i casant a les parelles emancipades. Era impossible saber la seva edat, la seva procedència, la seva història. Però alguna cosa havia a la seva fila tranquil·la, en els seus costums frugals, en la seva imperturbable serietat, que encara abans que donés consells, atreia a la gent. Apareixia d'improvís, al principi sol, sempre a peu, cobert per la pols del camí, cada cert número de setmanes, de mesos. La seva llarga silueta es retallava a la llum crepuscular o naixent mentre es creuava l'únic carrer del poblat, a grans passes, amb una espècie d'urgència. Avançava àgil entre cabres que deixaven sonar les campanetes, entre gossos i nens que li obrien el pas i el miraven encuriosits, sense respondre a les salutacions de les dones que ja el coneixien i li feien vènies i s'afanyaven a portar-li gerros de llet de cabra i plats de farinha i feijão. Però ell no menjava ni bevia abans d'arribar a l'església del poble i comprovava una vegada més, una i cent vegades, que estava trencada, despintada, amb les seves torres incomplertes i les parets foradades i el terra aixecat i els altars corcats pels cucs. Se li entristia la cara, amb un mal de retirant a qui la sequera li ha matat els fills i animals i ha estat privat dels seus béns i ha de deixar la casa, els ossos dels seus morts, per fugir. Fugir sense saber cap a on. De vegades plorava, i en el plor, el foc negre dels seus ulls s'agreujava amb una llàmpada terrible. Immediatament es posava a resar. Però no com resen els altres homes o dones. Ell es tombava amb el nas a terra, o a les pedres, o a les rajoles empellofades, davant on estava o havia estat l'altar, i enllà orava. A vegades en silenci, a vegades en veu alta, una, dues hores, observat amb respecte i admiració pels veïns. Resava el credo, el Pare Nostre i els Aves Maries coneguts i també altres oracions que ningú havia sentit abans, però que al llarg dels dies, dels mesos, dels anys, la gent aniria memoritzant. «On està el mossèn?», li sentien preguntar. «Per què no n'hi ha un pastor pel ramat?» Doncs que als pobles no hagués sacerdot li entristia tant com la ruïna de les cases del Senyor. Només després de demanar perdó al bon Jesús per l'estat en què tenien la seva casa, acceptava menjar i beure alguna cosa, apenas una mostra del que els veïns s'afanyaven a oferir-li en anys d'escassesa. Consentia a dormir sota sostre, dins d'algunes de les cases que els sertaners posaven a la seva disposició, però estranya vegada se'l va veure reposar a l'hamaca o al llit tronat o matalàs de qui li oferia fonda. Es tombava al terra, sense mantes, i recolzant en el seu braç el cap de bullents cabells de color atzabeja, dormia unes hores, sempre tan poques, que era l'últim d'acostar-se, i quan els vaquers i els pastors més matiners sortien al camp, ja el veien, treballar a estroncar els murs i la teulada de l'església. Donava consells al capvespre, quan els homes havien tornat del camp i les dones havien acabat les feines domèstiques i la mainada estava dormint. Els hi la donaven als oberts sense arbres i pedregós que n'hi ha a tots els pobles del Sertón, al creuament dels seus carrers principals i que hagueren pogut ser places si haguessin tingut bancs, glorietes, jardins o conservessin el que alguna vegada van tenir-ne i que van ser destruïts per les sequeres, les plagues i la desídia. Els hi la donava aquella hora en què el cel del nord del Brasil, abans de fer-se fosc
i omplir-se d'estrelles, crema entre grans núvols blancs, grisos o blavencs, i n'hi ha com un gran foc en el cim sobre la immensitat del món. El si la donava aquella hora en què s'encenen les fogueres per espantar els insectes i preparar el sopar, quan minva el baf sufocant i s'aixeca una brisa que posa la gent de millor ànim per a suportar la malaltia, la fam i les desgràcies de la vida.